Avui el nostre podcast fa olor de tinta, de somnis i de Broadway a la catalana. Som aquí per parlar d'Ànima, un musical que no només ha arrasat, sinó que ens ha recordat que als anys 30, si eres dona i tenies talent, havies de tenir uns pulmons d'acer per fer-te escoltar. Y hace menos años también. I per parlar d'això, avui tenim el Dream Team aquí. L'home que té un musical al cap les 24 hores al dia, Oriol Borés, i dues de les actrius que fan que cada nit el Tívoli brilli, Paula Amàlia i Mireia Portes. Benvingudes. Gràcies. Oriol, tu ets una de les ments darrere d'Ànima. Què creus que és més difícil, crear el musical o interpretar-lo? Crear-lo. Crear-lo sense cap mena de dubte, perquè clar, el crear un musical implica molts factors, no? Des de desenvolupar un argument, que aquest argument es transformi en un text, a crear unes cançons que acompanyin i ajudin a desenvolupar aquest argument, pensar en una sonografia, pensar en un vestuari, pensar en un equip d'actors, un equip tècnic, és una feinada enorme. A mi em sembla un miracle. O sigui, és com lo impossible, no? Hi ha una mica d'inconsciència aquí darrere, perquè és una cosa que va començar amb un acte d'inconsciència molt gran, no? De anem a somiar que això és possible, perquè molts cops quan vull dir, per exemple, amb el Víctor Casademunt, que és el meu company de viatge i amic de tota la vida, sempre hem creat moltes coses, hem creat molts espectacles de petit format i sempre teníem la sensació, i de fet era així, que havíem de crear en petit, de dos actors, un piano, i si un dels actors pot tocar el piano, doncs encara millor, saps? Sempre és una cosa que estàs destinat a fer coses de petit format. I aquí vam fer un acte d'inconsciència molt gran, que és de anem a somiar que podem fer un musical de gran format, de creació, com molt bé feia de Goll de Gom fa molts anys enrere, que han sigut molt pioners amb això i per nosaltres han sigut una escola molt important. Doncs anem a recollir una mica aquest llegat de Goll de Gom, intentar crear coses grans. I vam començar a crear i... Sí, mira. I la que s'ha liado, ¿no? La que s'ha liado. Bueno, nosotras tenemos este contexto del friquismo de los musicales que los acompaña. Pero nos preguntábamos si hay en Ànima algún easter egg o guiño a otros musicales que se nos haya pasado por alto en la coreografía, en algún acorde, en el guión, algo que hayan colado. Sí que hay, sí. En la música n'hi ha molts. Hay muchos, en la poden música hay desvetllar muchos. alguns? Hi ha referents a moltes pel·lícules d'animació, Sí. moltíssimes. Hi ha molts musicals que nosaltres hem tingut com a referent, tant des de Flor de nit, com Maricel, com creant l'oceà i anant als Estats Units i buscar referents en Smash, en Wicked, o sigui, hi ha referents en molts musicals que hem vist. I sobretot hi ha molts, dintre les cançons en concret, hi ha molts referents a pel·lícules d'animació que tothom ha vist en algun moment i pot trobar la picada d'ullet. Després hi ha gent que et diu, ostres, això era un homenatge, i penses, no, però fa sí, clar, sí, ostres, que bé que ho has vist, perquè cadascú es munta la seva pel·lícula, que també és molt bonic que passi això. Paula, nosotras las dos cuando vimos por primera vez Ànima, emocionadas completamente, y vemos que tu personaje lleva una carga emocional durante toda la función heavy. ¿Cómo manejas eso noche tras noche? Porque no es una vez y ya está. Mira, intentando como también agarrarme mucho a ese día, a cómo estoy yo ese día, a cómo estamos todos ese día, intentar hacer, no siempre es posible, però com el viatge un poco desde cero i sobretot, per mi el més important és agafar-me a ells. Perquè és veritat, inclús l'escena de les germanes, que és una escena emotiva i tal, jo m'agafo com una paparra a l'Aina, és veritat, i al final, perquè si ho has de fer sol és molt més difícil, però al final no faig el viatge sola, gràcies a Déu, i és agafar-me molt a ells i el que està passant en aquell moment. La música també ajuda molt, vull dir que la música al final té una cosa molt instantània, que en el text de vegades és més difícil, tu has de trobar altres vies, però clar, aquí al final el Gerard, que és el nostre director musical, fa en el cop i hi ha algú en mi que fas perquè sí, no sé, la música també emocionalment t'ajuda molt a fer el viatge, sí. Però jo t'he de dir que les veig cada dia després d'aquesta escena que han dit de les germanes, les dues sentades a l'escala plorant i com refent-se d'allò, llavors comenteu, moltes vegades comenteu el moment, com ha anat, si ha sigut més intens, tal... Jo flipo. És bonic, amb l'Aina sempre a l'acabar aquella cançó ens abracem i ens diem t'estimo molt. Que bona.
Total. Sí. I tu, Mireia, que per ser repetidora de la prèvia, perquè ja t'havíem tingut al podcast, t'incorpores una mica més tard, com dones el teu segell personal? Bueno, jo m'incorporo més tard, no sé per què, també t'ho dic. Feja, des del principi de no estar. I a més, sí, vaig dir, va ser per això que em veu, bueno, jo crec que igual saps d'aquelles coses de la vida que vaig anar 2 vegades i jo li deia a ell, no sé per què no estic en aquest musical, i allò d'igual va calar. Va calar. Va calar, perfecte. I no sé què m'has preguntat. Com coles el teu segell personal? Bé, al principi, clar, jo tenia a més el referent, quan jo la vaig anar a veure, el referent de la Lucía, que a mi em va encantar. I que jo els anava dient, bueno, jo, el tema de la cançó, això, o sigui, soy el polo opuesto, o sigui, som totalment diferents com a actrius. I tant la Gara com el Víctor com l'Oriol em deien, no, si volem que facis el teu, ja sabem que no ets com la Lucía i que facis la teva cosa. Sí, nosaltres vam retallar l'obra perquè vingués la Mireia i pogués allargar tot el que volgués. I que ara aconseguim els assajos, hi havia un moment en què ens tombava a tots. No podíem. Fa una cosa, ja quan estem arribant cap al final, que jo aquell moment, el moment de... Jo no sabia res, és que no podíem seguir. O sigui, jo mirava el Víctor, No. és que tothom contraia la cara perquè tots sabíem que arribava aquell moment i ens pixàvem de riure, no podíem. Però fins a la funció abans de l'estrena reíem tots, vull dir, el primer dia que va tenir un públic pensar, la Gara ens va dir, però avui riureu? I vam dir, intentarem no riure, però no hi ha cap garantia de que això passi. No prometem res. Rieu de nervis. No, riem de tu. Sí, bueno, hay mucho de esto, de todo cronometrado, pensado, cuando suena acá, sí. Pero nosotras queremos saber qué pasa atrás, momento caótico de corridas, tal. ¿Hay alguna transición, algo que sea siempre el momento de caos? Mira, jo te diré que mentre elles estan dándolo todo amb la cançó d'Ànima, que estan allà plorant i emocionadíssimes, jo estic amb un spray d'aire fent-li bromes a aquesta dona. Amagant-me pel teatre per espantar la Mireia Portes, que és la meva passió, i cada dia. Ahir de cop vaig agafar una boira i uns pinzells i vaig acabar fent una gaita. Vull dir que allà tenim, mentre elles estan plorant deixant-se l'emoció, jo tinc un cachondeo muntat allà amb els micros tremendo. I després per mi també el número de la imaginació és el límit, que és hi ha un moment en què tota la companyia, hi ha un canvi de vestuari de tota la companyia en què dura allò, és que no és ni un minut, és molt poc. És molt poc, sí. Si us veiés per 30 darrere... segons. És un truc de màgia. Som Són 30 segons. Però tot el que no veu la gent és molt indigne, som com rates canviant-nos amagats en llocs de l'escenografia. Fa molt riure. Clar, jo no ho veig perquè estic davant, que és just quan em quedo sol fent com una mena de rap i ells desapareixen. Sí que vaig sentint els cloc, clac, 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 sento tots els cops però no els veig. Només penso, espero que quan acabi aquesta roda es mogui, estigui tothom canviant, per favor. Els primers dies anava una miqueta més lent, allò, intentant frenar una miqueta allò per donar... Però no, la gent arriba. És divertit quan de cop se'n va la roda i apareix algun resto de roba per allà al mig, en plan una funda de sabata o alguna cosa, i no es penses res. Jo hi vaig estar a punt de sortir amb el vestit gris enganxat, amb un gafet, dels que hi ha un truc, no?, per treure'ns el vestit del blanc i negre i passar a color, no? Llavors el truc el fem dintre, entre cametes. Sí, però el truc és que porten el vestit llarg, el porten agafat amb uns gafets. No se puede desvelar. I aquests gafets, i se'm va enganxar la part aquesta grisa, jo no em vaig donar compte darrere, i l'Anna, la regidora, em va veure i em va dir, no has notat un tirón? I jo vaig pensar, sí, però vés a saber què és, així, jo pa'lante. I, bueno, això són coses que poden passar, clar. No, passen bastant poques coses. Passen bastant poques coses. Pel que podria ser, no? Bueno, perquè hi ha un equip, també t'he de dir, dintre, meravellós. Meravellós. Que això també s'ha de dir, perquè des del primer dia que tu arribaves allà com a pollo sin cabeza, pel canvi, i tenien tot preparat, et canviaven. És com un cotxe quan els cotxes de Fórmula 1 entren a boxes, que ells no fan gaire res, i jo hi ha un moment, hi ha un canvi ràpid, que he de canviar, m'he de treure tot el que porto i em posen 2 mudes que llavors les anem traient, però clar, són 2 faldilles, 2 camises, unes sabates, un folar, unes jaquetes, moltes coses en molt poc temps. I realment jo faig així, i tinc tanta gent, lista! És molt guai, perquè sobretot, per exemple, en aquest cas, l'equip de vestuari ho tenen supercontrolat, a més, la Sandra, que és com la cap de vestuari, ve de fer musicals a Londres i de fer musicals molt, molt heavies, sobretot a nivells de vestuari. Vull dir que de seguida va arribar, es va fer la funció seva i va dir pa, per quatre coses.
i és espectacular. De fet, el primer canvi que tens tu, que és molt ràpid, i hi ha dies que et veig Ara tinc preparada temps, no? amb tot el temps del Tinc temps de món. beure aigua, de comentar amb el Víctor com ha anat el pròleg. Ara tinc temps de fer moltes coses. I una cosa que patíem, dic, a veure si arribarà, i no, i ara veig tan un cafè. tranquil·la. Sí, tan pans. Dic, molt bé. Si vas amb temps, millor. Sí, sempre. És que és molt crac. Bueno, és el risc que té també fer una cosa així original, que no... Perquè, clar, ells escrivien això al somni, tal, però de cop fas, vale, però això s'ha de poder fer. La gent s'ha de poder canviar, no? I al final, quan tot això es quadra i surt... sobre l'escenari. Sí. És molta feina. I fer els trucs, per exemple, perquè tu penses en una roba, en plan de jo faré aquesta roba, aquest vestit així, però després tot això has de pensar com ho puc trucar perquè el canvi sigui ràpid, perquè hi ha coses que tu com dissenyador de vestuari voldries que portés uns botonets ben macos, un d'allò, i després per un velcro. te n'adones que allà ja era un velcro com un dimoni, perquè si no, no arribes. Llavors penses, vale, com ho faig per posar un velcro aquí, o com ho faig per tocar això, perquè es pugui canviar ràpid, però sense desmuntar el figurí, que aquestes coses també han sigut part del procés de creació. Sí. ¿Y hay algún rito antes de salir a hacer función que para que todo esto, para que ayude a que todo esto siga así de... Bueno, sempre intentem, el que passa que hi ha dies que estem més o menys dispersos. Hacemos unas respiraciones conjuntas. Bien, mindfulness. I sí, Cercle, sí. fem un cercle. El divertit és quan algú comença a estar una mica refredat, que fem tots... Bueno, avui no respirem. Va ser la Paula que va dir, jo no sé si és bona la idea. Avui... Jo venia d'estar, vaig estar una setmana parada i de sobte em vaig veure com respirant allà mig, perquè no és Clar. una respiració de... Posem en cercle tots, un de cara a l'altre. I vaig dir jo això pels virus aquests que estan corrent per la És molt companyia, bona que és idea. el pitjor que podem fer. Però bueno. Ho acabo de veure, no? No, que hem de veure. Sí, perquè portava tot el dia amb una mascareta posada i me la vaig treure i no té cap sentit. Doncs fem aquesta respiració, que en són entre 3 o 4. Depèn del dia. Hem arribat fins a 5. Sí. I aleshores després posem tots la mà al centre, la mà esquerra, que és la del cor, menys la Paula, que posa les dues. Jo poso les dues. Jo em llevo amb el peu dret a casa, jo soc una mica supersticiosa, llavors jo només l'esquerra. I em van dir, no, l'esquerra és la del cor. I vaig dir, vale, doncs jo poso les dues. I penses que et lleves amb el peu dret? O és instantània? Tu hi penses, Bueno, i penso, sí, és automàtic, però sóc conscient. O sigui, no em llevaré mai amb l'esquerra. És que crec que ho provaré, a veure què tal. Perquè vaig sentir que ho deies l'altre dia. Sempre funciona, Em sembla interessant. Oh. I llavors, després d'això, fem el crit de guerra. El crit de guerra, Que és? que és la La il·lusió Paimei. Explicación. Exacte. La il·lusió ve perquè quan assajàvem l'Anabel va fer un personatge un dia que ens enviava àudios pel grup de WhatsApp i deia, oh, nena, que soy la ilusión, ¿cómo estás? Pues, la ilusión, ens fa molta gràcia. Bien. I Paimei, el Paimei és perquè hi ha una cançó que és el Pitirrini, que hi havia un crit que no era Paimei, era una altra cosa, però el Paimei, de fet, és un restaurant de menjar asiàtic que hi ha aquí al costat, que ens agrada molt. real. Sí, el Víctor Gómez va linkar això, va fer la broma del Paimei i ens va fer tanta gràcia que es va quedar Paimei. I s'ha quedat, eh? O sigui, S'ha quedat ho seguim Paimei. fent. Ho diem cada dia. Paimei, sí. Abans de cada funció. Al crit de guerra i a la funció diem Paimei també. Clar. Bueno, clar, sí, el Peter Riu, Després, el sí, Peter Riu. és una prova És que ja trobo meravellosa. que hi ha massa, si estem parlant de Paimei. Va, Paimei, que ens enviïn alguna cosa. Arroba Paimei. Arroba Paimei. Fem ànima. dobletes, dinem al Dinem al teatre. dinem al teatre, Sopem al teatre. Aquí Piquem queda- al teatre, també. Paimei, ens agrada Queda molt dit, el menjar queda asiàtic, queda dit. Vull dir que si ens volen enviar unes guiozes, Todo uns dicho. fideus, Jo ho diem dos cops, i encara igual ho podem dir més vegades. ojo, que ens posin a prova. I hi ha algun fail a escena que recordeu? Feia l'escena... Ostres. Sí. Sí. D'això que us emporteu i digueu, això me'n recordaré sempre. Mira, jo recordo, tinc dos records del mateix moment, que casualment no són d'escenes, però clar, fails n'hi ha cada dia. De fet, fa dies que penso dir-te que abans d'ahir, Què vaig quan fer? trenques el paper que se't va colar a la maleta, Sí, se'm va em vaig enganxar. pixar, jo estava Era preparant... molt difícil fer el que vaig No, fer. era molt complicat. Però... Ella trenca un paper i el llença al terra, i la maleta té com una butxaca. Aleshores, va llançar el dibuix trencat i se li va colar a la butxaca. Que és bastant difícil que passi. És molt És difícil que facis una butxaca superimprobable. superestreta. I clar, jo ja tinc poc temps per marxar, llavors em vaig entretenir com intentant-lo treure de la butxaca perquè l'Oriol ha d'agafar 4 trossos. Clar, jo- Clar, Bueno, sí. Jo estic preparat al gaveta per sortir en línia recta, agafar el que tira al terra i marxar. Clar, jo vaig veure tota la peripècia. Que vaig sortir pixat de riure.
Meravellós, penso, fa dies que sempre penso, he d'explicar que va passar això i no ho hem comentat. Jo fa dies amb l'Aina, amb el Víctor ens vam pixar perquè de sobte a l'inici hi ha un pròleg, no? I l'Aina és la meva germana i ens enfadem molt a l'inici, ella marxa d'escena tota indignada, no? I llavors comença l'escena amb el Víctor, on som dos amics i tal, no sé què. I llavors l'Aina marxa d'escena tota digna i se sent però que vam pensar, és morta. O sigui, ara quan seguim, sortirà la Joana Rosselló, que és la seva cover, vestida d'Emília, per el personatge. I clar, ens va agafar un atac de riure de pensar, ha mort, perquè es veu que em va xocar, hi ha una bici que després el Bernat Mestre surt en escena, va tirar la bici, bueno, va tirar tot, va ser... I amb el Víctor ens vam mirar i no podíem seguir, en plan, ha mort, ja està. És que això és terrible, quan et passa algun bon company, no el pots mirar perquè és que t'enfonses. Jo amb la Paula l'altre dia a l'escena del restaurant, jo vaig donar un cop, vaig picar amb la forquilla que va sortir volant pels aires. Però és que el pitjor és que fa, uepa! Això no ho arregla. Vaig pensar, ho he de justificar d'alguna manera. I va sortir la part del circ de, epa, toma. I ens vam fer la sèrie, la cançó, sense mirar-nos pràcticament als ulls perquè no podíem. I a mi de les coses que més em fan pixa de riure quan li passa a algú, quan em passa a mi no perquè ho passes molt malament quan et passa a tu, però quan algú se n'oblida una mica de la lletra d'una cançó i se l'inventa, a part hi ha de tot. Hi ha gent que té un art per inventar-se una lletra alternativa i tu menges amb patates i després hi ha gent que fa, no? Com si de sobte el micro deixés de funcionar. A mi això no puc. Meravellós. Bueno, a mi que m'hagi passat, l'entradeta de la Vernís, que ja... És que jo porto el mostrador i jo veig cota darrere, que allò també té una imatge. Allò es mereix un vídeo, allò es mereix un És que jo vídeo. vaig així, Sí, estic així. I el giratori, el terra gira, mentre fa això. Sí, clar. Vaig emputxant i llavors fins que... Bueno, llavors aquest punt d'indignitat... És igual. Total, que... Però ja el telèfon, que és un telèfon d'aquests antics, ja està col·locat. Però a vegades, depèn de com si l'han deixat d'una forma o si es mou més la càrrega, el que sigui, una vegada va caure. I a vegades el que veig és que es despenja. I aquest telèfon ha de sonar. Són coses que... Perquè igual la gent ni s'entera que allò està despenjat i estic... Des que estic allà fent... Pujo, llavors el primer que faré és penjar i... Perquè penso, si no, si haguessis estat despenjat. I se sent rient i despenjat, I tu i jo. I després lo del dit. Clar, els dits que portem uns dits que fan llum, Vale. que algun cop ha passat, que ha sortit algun dit volant cap al públic. Hi ha un moment en què llancem com la llum al públic i clar, has d'apretar fort perquè... Perquè et surt el dit volant, però un home li cau un dit això... Una falange, Amb llum a sobre. I després ja no és només controlar el que passa a l'escenari, sinó controlar el que passa al públic. O sigui, l'altre dia teníem un senyor a fila 2 que reia. Ens va rebentar. Que reia, però d'una forma molt graciosa, i ens en vam anar a la merda tota la companyia. O sigui, no podíem. O sigui, teníem companys rient i plorant de l'atac de riure, tothom amagant-se, i tots els que estaven fent el Marc Pujol estava destrossat, pobret meu. El Pol. O de vegades, no, quan veus tot al final, amb el personatge del Walter, la Greta, no, com acaben anant les coses, i se sent gent, no! No! Sí, home! Quina barra! I tu has d'aguantar-ho, ho has d'aguantar. La TV un senyor que es va tirar un rot, que quasi no vam poder acabar l'escena, perquè acaba de passar això. Moltes coses, sí. Pero es mejor eso que el silencio. Sí. No, absolutament. A mi m'agrada molt que la gent comenti. De fet, és molt divertit. Jo hi ha una frase que dic que sé que sempre té conseqüències, que la intento perdre una mica, només per sentir aquell... I tot això ho faig per tu. Tot això ho faig per tu? Això... Oh, com adoro aquell moment, perquè clar, allà hi ha rebombori. Se escucha el... ¿De qué va? Sí. Hi ha un rebombori i penso, sí. Estan indignats. Conseguido. Sí. Sí, totalment. I allunyant-nos una mica d'ànima, heu fet algun cop, heu dit que no a un paper i us heu empenedit de rebutjar un paper? No, a dia d'avui no. Bueno, millor. No. Millor. Bueno, hi havia d'haver fet, devia de fer Los Juegos del Hambre. Lo de la Jennifer Lawrence. En un moment estava com, què?
Bueno, és igual. Vaig I sí dir, que és veritat que ha tingut bastant èxit. Ha tingut Però si no, tirada. no hagués pogut fer ànima. Però tenia clar que no volia fer-ho. Tenia vull dir clar. que me n'anava per Anava en ella, contra dels però... meus principis, jo no. Y además mucho exterior, el bar. Mucho exterior, mucho frío, un rodaje exterior. muy duro. Distrito no sé qué, No. distrito... Clases de tiro con arco. No, no, tot bé. Bueno, preparamos un juego, obviamente sobre musicales, para que compitan un poco entre ustedes. Ai, quins De nervis. musicales, estic morta. No, No, guanya l'Uri, segur. És que guanya l'Oriol. Ara no, Ojo, no, pero no em también- posava aquesta pressió perquè com no guanyi ara que... No, yo creo que... Juega la rapidez. O sea, Exacto. vamos a Yo decir soy la lento. pregunta, aplauso sé, y sí que- respuesta, pero no vale Vale, va. contestar antes de hacer el aplauso. Vale. O sea, que Vale. el primero Ah, aplauden. impulsador. Vale, Sí, vale. una mica com, ¿sabes el pasapalabra? Que Pots tenen aplaudir, els estar-te bongos mitja aquells? hora, Pues eso. Espera un momento. Ja ho he buscat. Vamos con la primera. Va. Hay premio, ¿eh? Hay premio. Uy, qué Ojo. nervios. Voy a traducir un verso de una canción mítica de un musical, pero tal cual del Google Translate, o sea, palabra por palabra. Vale. Y en cuanto a mí, tomé una decisión allá en Chelsea cuando me... Cabaret. Muy bien. Ah, Chelsea. Chelsea, hace la rima. Ah, Bien, un punto para Oriol. Molt bé, molt bé. és que ens fundirà, No, no, no. Bueno, jo estic escoltant a veure si sona. A veure si em sona una Tinc mica. cap mena de... A veure aquesta. En quin musical el públic es posava tan intens que a Londres van haver de prohibir que la gent cantés a la vegada que la protagonista? Ah, Ui, que la protagonista. ah, Hay pista. ah. Va, Jo vaig a dir... Si ven. falles, és 2 punts més. Se't treu el punt d'abans. Ah, és que tinc dubtes, però va, jo em tiro, Tira, jo diré una, si no. Frozen. No. No? És que Frozen van haver de Home, prohibir mi- que la gent cantés En sèrio? Jo vaig... molt no és fortament. aquesta. Sí, ho van No haver és de aquesta. prohibir, Ho tinc que Però pista. la intensitat m'ha perdut. Tenim pista. Ella va vestida bastant tirada, viu entre la brossa i canta sobre el record de quan era jove i guapa. Cats! Jo crec que és punt per la Mireia, eh? Bueno, Un poco ja sonó. ja veurem com Deixa, anem. deixa. Però lo de Frozen jo la vaig anar a veure també. És que... I la gent cantava. Però no la gent, els nens. Jo tenia una nena darrere, ja. però a pulmón, que A evidentment veure, no això li també podies cantaria. dir Jo també res, cantaria. que però va va dir- cantar Let It Go sencera, mentre, com es diu ella, Samantha Barks, Sí, però vull dir que havia pagat per... I no. És I que la nena, va haver-hi molta polèmica perquè de cop era com vaig un pensar, sing-along. pobreta. Si pares i nens Sí, anaven clar. a cantar el musical Nens. i aleshores van haver de frenar, van haver-hi com moltes queixes i escrits I dient, prohibir, sisplau, prohibir no cantar. canteu al teatre, ja, que és però un musical. pobrets, jo també ho entenia, vas a veure això, la Un nena se la nen. sap de memòria, clar. la canta, però clar, vaig dir... Clar, però tu has pagat I per vaig estar a punt de girarme y hacerle bravo, que bien has cantado la Ella bien, canción. pero tú... No, ella no la ha oído, te he oído. Muy bien, muy bien. Vale, vamos con la tercera. Según el himno más famoso de Rent, ¿cuántos minutos exactos tiene un año? Ui. 500, és que clar, en anglès, Sí, sí. 525,600 minutes. Molt Molt bé. bé, això val molt així. Empate, empate tècnico. Van empatados. No m'ho feu traduir al català perquè no ho sé. És que aquest és com... 520, És que no la sabia en català, es deien hores. En català es traduïem hores, hores Sí. perdudes. O sigui, Hores d'amor. Sí, diferent. Però puc tornar un moment a lo del, memory? Sí, tant. I és que ara penso, tu imagina tothom cantant Memory. No és gens fàcil No de és gens cantar, fàcil per cantar per tot el... I és dur, eh? Clar, Perquè- clar que ho prohibien, perquè devia ser horrible. I la probabilitat, o sigui, a la sala hi ha gent que pot cantar bé, però la Però la probabilitat és que majoria- l'altra part no sàpiga Alba res. estàs cantant bé. També és veritat. Vale, doncs seguim amb números. En un dels musicals més famosos de la història, el protagonista és perseguit durant anys per un inspector obsessiu. Recordeu el número de presoner? Clar, jo em sé la versió en castellà, Bueno. que diu 26326. Ah, has Clar. el número? 326... Sí, miserables, de ¿Y en miserables. inglés? Uf. 24641. O sea, puede ser medio punto hasta ahora. Bueno, Sí, És algo així, sí, és algo així, és algo sí, així. sí. Sí. La resposta és 24601. 0, hi ha un 0, perquè diu... Ah, 01, clar. one. No, then 41. 41, yes, 41. Ah, sí, sí, sí. No, tota la donem per bona, home. Sí, home, i tant. Home, era
No fos cas que guanyessis. ¿Cuántas portas? No, porto dos. Es la última, así que puede o consagrarse o... Empatar amb algú. Para la película de un musical mítico de los 50, los productores no quisieron a la actriz original porque no era suficientemente famosa. Entonces contrataron a una estrella muy grande de Hollywood, pero tuvieron que doblarla porque no sabía cantar. ¿Qué actriz y qué musical se trata esto? Musical o película? La película. Película del musical. Es una La película película. musical Sí. Una actriz muy famosa de Hollywood, pero que no sabía cantar. que no sabía cantar Ujú. y que la dobló otra actriz del mismo reparto. No vale preguntar. No, La dobló... Una- Doy la pista. Vale. es que yo creo que sé cuál es, pero... La dobló la actriz que hacía el musical. Originalmente. Ah, que hacía musical originalmente. Ah, no. No. No, però Com? és que no No, me però crec que anaves ben encaminat. Sí, sí. Crec que anaves ben encaminat. Yo, la que digo yo, la dobló una actriz que hacía la película con ella, Mm. Ho digues què és? pero que hacía el personaje de la que cantaba mal, pero cantaba bien. A ver, di. Clar, el Singing in the Rain. Rain. Singing in the Rain, claro, no, eso. No. Però jo també estava pensant. No, no, que no. Hay más pista. La peli va sobre una florista. ¡Ah, hombre! Vale, sí, My Fair Lady. ¡He picat jo, he picat jo! Mira que ho hem explicat, He eh, picat Paula? jo! I és Com My els Fair bons de Lady, passapalabra. que la va fer la... Audrey Hepburn? Però la cantant, si és la de Broadway, ha de ser Julie Andrews, no? Sí. Veus, de la Julie Andrews no ho sabia. Bueno, Perquè s'acaba- O sea, l'actriz descartada. ganador Uriol. Tenemos premio. Sí. ¡Oh! Pues ¡Hola! un premio para compartir. Las mejores crispetas de Barcelona en este caso. Quina sort. No, no. He de dir que sentim l'olor des de l'escenari. A mi de vegades... Ah, sí. sí, I a arriba. sobre, parlant de crispetes, No, no, també. clar, No, i de no. vegades els dies que tens, perquè dies que acabem tard i jo de vegades no sopo quan arribo a casa i fas, uah, tio, ara faria, perdoni, però... Em dones unes quantes? És l'olor. En voleu? No, gracias. Vale, pues passem a les preguntes ràpides. Vinga, vale. va. Intentarem que siguin ràpides. Sí. No sempre ho aconseguim, però bueno. Què us fa més por, oblidar la lletra d'una cançó o entrar tard a escena? Ha entrat ara, sí. Jo hauria de la lletra d'una cançó. Vale. A ver si os animáis. ¿Musical preferido? ¿O un imprescindible? Jo, perquè vaig veure Sunset Boulevard, aquesta última... aquesta funció que van fer, aquesta proposta que van fer a Londres de la West Spine, Nicole Scorinage, Nicole, que és espectacular. Però no, jo crec que no tinc un favorit de sempre. Depèn de l'època, escolto més una cosa. Jo, per mi, un imprescindible a la meva vida és la versió del Mikado de la Vall de Gom del 86, crec. Jo et diria West Side Story. Bonito. És que la música és... Gràcies. Que ens encanta. A la 3 heu d'assenyalar-me qui és el més drama queen o la més drama queen. 1, 2, 3. Molt clar, eh? Molt bé, molt bé. És que ja no veig gent, jo tampoc. Jo. Però com jo. Si tuvieran que robar un objeto de la escenografía de Anima para llevárselo a casa, Oh, qué bueno. ¿cuál sería? Tiene que ser escenografía, no puede ser ropa. Es que de ropa robaría un montón de cosas. Ah, sí? Tu ja ho notaràs. Tu ja... Ja veuràs, ja. Escenografia. Jo un pupitre dels Ah, animadors. Són molt xulos. Sí. Molt xulos. Y con las ruedas y todo. Tal cual me lo llevo, Enterito eh? pa casa. és que té tan detall tot i tan allò, és que és tan Sí, bonica. perquè clar, el que passa que no cabe en mi casa, però l'arc és xulíssim. No, l'arc quan es destapa... Sí. Sí, l'arc tapat no, però l'arc, quan hi ha un moment al segon acte que l'arc es Sí, destapa i és sí. com una estanteria enorme i allò em sembla preciós. Ara, no tengo lugar. Complicado. Una mica just, eh? Fa com de mal emportar. I si te l'has d'emportar sense que ningú Però- soni... Bueno, i darrere d'aquest arc hi ha molts objectes, no? És que està molt molt guai. cuidadet, de coses que hi ha com... que tenen, no? que recorden com a pel·lis de Disney i així, però hi ha objectes així com antics que són Hi xulíssims. ha fotos antigues que hi ha, en aquell arc hi ha de tot, és xulíssim.
I de si roba, no, què t'ha portat? de roba, de roba molta Quan cosa. comença a faltar una faldilla... I la bici també me la portaria. Bueno, Aquesta és pràctica. Aquesta és molt aquesta pràctica. Què preferiu, tele o teatre? Teatre. Jo teatre també. Ja, clar. llorar o reír en escena. Jo reír sempre. Jo crec que reír, sí. Bé, I cantar o ballar? Cantar. Cantar. Bueno, a mi ballar m'agrada molt, també. Bueno, bé. És molt bé, a més a És que més. tu balles, exacte. bueno, ràpido cumplimos. Molt bé. Exacte, molt bé. Però Preguntes veritat. ràpides. Superades. Aleshores, el Peyu i l'Albert Pla, que són els últims que vam tenir al podcast, us van deixar una pregunta sense saber que éreu vosaltres els convidats. I la pregunta és si podríeu explicar amb una nota d'àudio, que queda gravat i ja està, com es fa el nus d'una corbata sense cap tipus de suport gràfic. Uah, això ho hauràs de Sabeu fer, perquè explicar? jo no tinc... Sí, jo no ho tu sé saps. fer. Tu saps explicar, Mireia? No, però explica-ho tu, tu ho saps més. No, perquè tu tens més clar, És que no ho segur. sé fer. Val, jo diria, agafant la corbata. Sí. És que no vull que clar. Zero suport gràfic, no? Supergràfic, val. Te la passes pel coll, per darrere el coll, de manera que la part més estreta quedi més curta que la part més ampla. Un cop ha passat això, agafes la part ampla i li fas una volta a la part estreta. Fins aquí crec que he anat bé, però ara no sé com seguir. Sí, i ara la passes. Aleshores, introdueixes la punta de la part ampla per entremig d'aquest cercle que has fet amb la part estreta Sí. Sí. Vas muy bien, ¿eh? Molt. i després tornes a fer un altre nus imitant un cop l'has passat sencera la part ampla, tornes a repetir la mateixa operació, fent un altre cop el nus, la volta al voltant de la part estreta, que ara mateix ja tindrà un gruix i un nus fet, i tornes a repetir l'operació. De manera que quan repeteixis l'operació ja tindràs el nus fet ben passat per poder-lo regular. Ah, jo no sabia que eren Molt dues bé, voltes. eh? Molt bé. Increïble. I Perquè tant. et dic que a mi m'haguessis pogut dir qualsevol cosa i m'ho hagués cregut perquè jo Sí, he de dir que jo al principi sí, després he pensat, bueno, ja m'està costant. No, però estava bé allò de la imatge de la part prima i la part Jo m'ho he gruixuda. inventat i no No, fas no. la volta primer i fas només un nus i la volta ve després, però bueno. Quedarà bé més si o feu menys, això. quedarà molt bé. No passa res. I ara heu de deixar una pregunta pel següent convidat que tinguem, Una pregunta així que sense saber qui és. Jo he fet l'explicació, va, la faig a posar. no sé. Que... També ha de ser un repte que hagis d'explicar alguna cosa o ha de ser una pregunta allò que poden respondre així tranquil·lament? Sí, pot ser qualsevol pregunta, hem Creo que tingut de queréis. tot, la veritat. Sí. Jo un cop vam anar a la ràdio i ens van fer això una pregunta i va ser una pregunta que em va semblar molt interessant. A veure, Jo? fes-la. Amb quina freqüència rentes els llençols? Sí, sempre pregunto Em això, sembla- perquè em és sembla- una pregunta em sembla molt interessant. que no és compromesa, però sí que ho és. No, home, Et depèn del que defineix diguis. molt, sí eh? que Perquè ho és. això m'agrada, perquè és que no ho és, però sí que ho és. Sí, que ho depèn. és. No, perquè a un més, cop- per lo que tu és normal, de cop l'altra persona farà Clar, és que un cop me què? la van fer a mi i vaig dir, clar, jo cada 15 dies. A l'estiu cada setmana, però a l'hivern cada 15 dies. I de sobte va haver-hi algú que va dir, clar, i va haver una altra persona que es va escandalitzar molt. I vaig pensar, bueno, no, és compromesa. No, però és que em va... Perquè a part és algo molt íntim, que normalment no comparteixes amb la gent. Em va agradar perquè és íntima, és compromesa, però sembla com molt senzilla. Quina freqüència rentes el llençol? Ja veus. Ja veus el suquillo, El nivell de saps? el nivell de brutó. Però ens quedem amb aquesta. Sí, això està bé, està bé. Bueno, ya estamos. Pues vinga, Muchas gracias. Moltes gràcies moltes gràcies. i us esperem al Teatre Tivoli amb ànima. Vinga. Ya está.